Anem al Delta de l'Ebre. Ens acompanyeu? Això és el museu del Delta de l'Ebre. Entrem a fer una visita. L'Ecomuseu del Delta ens permet visitar i conèixer tot allò relacionat amb el mateix delta. És un itinerari curt on coneixem els diferents ambients naturals de la zona, com les llacunes, el riu, els ullals, els arrossars. També es mostra l'activitat humana en aquest entorn. Una mostra són les 3 barraques típiques i un llaüt autèntic. A més, durant la visita hi ha un aquari que es veuen moltes espècies de peixos i és ideal pels nens petits.
ens hem equivocat de restaurant i hem entrat a un que no era. Ara estem buscant el bo. Això és el que m'he menjat jo de musclos. La meva senyora esposa. I el meu sant fill. Ara ens menjarem una pella boníssima que és del Delta. Aquí la veniu. Molta verdura. El poble aquest, vale? El va fer construir el senyor Franco, Sí, jo sí. vale? Però l'arquitecte que el va encarregar, vale, és el José Borillo, aquest senyor. Vale? I va ser entre el 1954 i el 56 que es va fer aquest poble. I es van fer 96 cases amb gent que va portar Franco d'Espanya perquè conreessin la terra d'aquí. El que passa que després, amb els anys, a partir del 2003, que hi ha la data, li van canviar el nom de Vilafranca del Delta, vale? Li van posar el Poble Nou del Delta i d'aquí té el nom des del 2003. Si baixeu per aquí baix al Delta per menjar una paella, baixeu aquí al Poble Nou, a l'Opati de l'Agustí. Si menja, perfecte. Jo no soc d'arròs, m'he fotut 2 plats. Som al terme d'Amposta i el que anem a veure és els ullals de Baltasar, que són uns aiguamolls que l'aigua surt de dintre de la terra. I llavors també fan un itinerari del bosc de Ribera, que és tot això d'aquí un brívol, i llavors intentarem fer una miqueta de recorregut dels 2 llocs per veure els ullals i veure el bosc de Ribera que ens recomanen. Això és un hike, o un punt d'observació. Aquí podem veure els ocells, sense que ells ens vegin a nosaltres. Aquí hi ha un dels ullals del Baltasar. És com una bassa. No es veurà molt bé les imatges. És com una bassa, però com us ha explicat abans la Natàlia, la diferència és que aquí l'aigua emergeix de l'interior de la bassa. No és una bassa com un toll on creix per deposició. Segons la pàgina web de les Terres de l'Ebre, l'oficial, els ullals de Baltasar explica que són una de les zones de surgències permanents d'aigua dolça continental més destacades. Entre Horts i Arrossars es troben entre les localitats d'Amposta i Sant Carles de la Ràpita. Envoltats de canals naturals es poden observar tortugues, granotes i aus característiques d'aquest espai, com poden ser els tallarol de casquet i els abellarols. Els boscos d'eucaliptus i la presència de nenúfars són també distintius d'aquesta zona declarada refugi de pesca i reserva local de caça. La natura és molt xula, però ens l'hem d'estimar, però hi ha gent molt maleducada. Mireu què han fet aquí.
el pont penjant d'Amposta. Es va començar a construir el 1915 i es va acabar el 1921. Va ser dissenyat per l'enginyer José Eugenio Rivera i va ser el segon pont penjat del món construït amb el sistema de formigó armat, després del pont de Brooklyn a Nova York. Estem a la Sud de Xerta, concretament el nom correcte és la Sud de Xerta Tirenys. Per què això? Primer, la Sud va ser construït al segle XIII per els musulmans i llavors el que fa la Sud de Xerta és dividir el riu Ebre en dos canals. El canal de la dreta, que seria el de Xerta, i el canal de l'esquerra, que seria el de Tivenys. És a dir, el canal de la Xerta, el de la dreta és el que passa per Tortosa i el canal de l'esquerra el que passa per Amposta. Tots dos desemboquen al mar, perquè és aigua del riu Ebre. Què més d'informació? Sí, aquest paratge va ser anomenat o va ser reclamat com a bé d'interès cultural nacional el 2002, però resulta que el Tribunal Suprem, com sempre, tocant allò que no sona, doncs el 2005 va dir que era nai, ens ho treien. I llavors, com que nosaltres som més xulos que els xulos que es pensen que són ells, en comptes de nacional, és local. Bé interès cultural, doncs local. Aquest monument es va fer per honor a la construcció d'aquest canal al seu centenari. El canal es va començar a fer la versió moderna, la Sud, el 1912 i el 2012 es va fer aquesta estàtua pel seu centenari. Les Terres de l'Ebre ens encanten. És un gran territori i sempre hi ha raconets i racons per descobrir. Avui hem fet una part, doncs un altre dia tornem a baixar i farem una segona part amb raconets que no coneixeu. Adéu!